Hola, Joan! Hola, Maria, què tal? Molt bé, però escolta una cosa, nosaltres no havíem quedat per fer la compra de la setmana? Sí, Jo aquí no hi veig cap botiga. sí, ja som a la botiga. No t'acabo d'entendre. Sí, si mires el paisatge que ens envolta veuràs que està ple de productes de tota mena. Carn, llet, ous, mel, formatges... Carai. Tota la comarca és plena de productors que elaboren uns aliments d'una gran qualitat i que, a més amb el seu treball, contribueixen a mantenir la singularitat del nostre paisatge. De fet, ara que ho dius, jo en conec alguns d'aquests productors. Doncs si coneixes alguns productors, anem a comprar-los el que necessitem, no? Doncs vinga, va, som-hi, anem-hi. I és que comprar productes de proximitat és, primer de tot, sinònim de confiança, com si els preparessis tu mateix. I els productes els elaboren els nostres veïns i veïnes, amb proveïdors també de proximitat i aprofitant els recursos que tenen a prop. És l'economia circular, que tot quedi a casa. Cuiden tots els detalls perquè vigilen tot el procés i així el producte és exactament com agrada als clients i clientes. En el procés d'elaboració, la paciència és també indispensable, però el premi bé que s'ho val. Moltes elaboracions es fan seguint els mètodes tradicionals i han aconseguit segells que certifiquen la proximitat, la qualitat dels productes i els processos ecològics. És clar que hi ha tecnologia i innovació, però només per fer el producte més bo. De fet, hi ha alguns productes únics que només pots trobar aquí i alguns que els han recuperat i millorat els productors de la comarca. I és molt fàcil trobar-los en botigues de proximitat, com a ingredients dels plats que ofereixen els restaurants d'aquí o, fins i tot, els punts de venda dels mateixos productors. Penseu que hi ha centenars d'hectàrees destinades als conreus i perquè els animals hi pasturin, aprofitant els paisatges únics que ofereix la comarca. I a més, cuiden el medi ambient amb processos respectuosos amb l'entorn, respectant l'estacionalitat dels productes perquè surten quan toca i l'espera val la pena. I procuren sempre pel benestar dels animals. I alguns, fins i tot, t'ensenyen tot el procés. T'ofereixen experiències gastronòmiques, activitats i et comparteixen alguns secrets. Xxt, però no ho digueu a ningú. És ben bé com mossegar o veure'ns el paisatge, i l'hem mossegat des de fa centenars de milers d'anys. Sembla impossible, però s'han trobat restes de nous com aquesta fins i tot de fa 2 milions d'anys. Escolta, Joan, déu-n'hi-do l'experiència, No m'hagués imaginat mai que a la comarca hi havia tots aquests productes. Cert. I a més és una bona oportunitat pels joves que vulguin treballar i viure a la comarca. Sí, de fet hem comprat un munt de coses. Doncs sí. I tu, recorda que si vols fer territori pots comprar aquests productes als comerços locals i tastar-los a diferents restaurants. Descobreix els productors i, de pas, la comarca. Són una gran botiga, la nostra gran botiga, i hi trobaràs de tot. No us ve de gust tastar aquest paisatge? Busca els productors del Pla de l'Estany en aquesta guia i a la web de turisme del Consell Comarcal. El Pla de l'Estany, comarca que batega. Fem bategar el producte local.